El títol primer de la Constitució. Drets i deures fonamentals, la gran raó. Els drets fonamentals des de l'article 14 fins a l'article 38, una gran força. La igualtat davant la llei, un gran poder, sense cap discriminació. Hem de protegir, perquè la llei es queda gravada. El dret a la vida, l'article 15 no s'ha de passar. El dret a l'honor i a la intimitat, una gran raó. La llibertat ideològica i religiosa, la gran decisió. El dret a la llibertat amb l'habeas corpus. La llibertat d'expressió no és un intrus. El dret de reunió i d'associació, una gran veu. La participació en els afers públics, per a tu i per al meu.